Avui a La Petita des de casa canviem de format per recomanar-vos una novel·la per lectors experimentats, plena de misteri i un gran homenatge a Sherlock Holmes. Basil, el ratolí superdetectiu. Aquest ratolinet que veieu aquí haurà de resoldre el segrest d'unes bessones. Tot canvia quan arriba una nota i pot començar a trobar pistes. Escrit per Eve Teites i il·lustrat per Paul Golden, Blackie Books ens porta una reedició espectacular d'aquest clàssic de misteri. Us en llegiré les primeres pàgines per fer-vos un tastet. En Basil, el superdetectiu. El misteri de les bessones desaparegudes no el podia resoldre un detectiu normal i corrent, però en Basil, esclar, era molt més que normal i corrent. Fins i tot molt abans de rebre's la nota dels segrestadors, la seva ment sagaç havia deduït què era el que volien aquells delinqüents. «Escolta bé el que et dic», em va dir. «La desaparició de l'Àngela i l'Àgatha només és el començament. Aquests delinqüents estan planejant atacar-nos a tots!» Tenia tota la raó, però s'havia de recórrer un camí llarg i perillós abans que totes les peces encaixessin. Qui va organitzar tot el complot? Quins motius hi havia al darrere? Com les van enredar, les bessones? I en Basil, quina mena de detectiu era? Per aclarir totes aquestes qüestions, us donaré un parell de dades sobre la seva fabulosa carrera de detectiu i després us explicaré els antecedents d'aquell delicte. Som a Londres, l'any 1885. Permeteu-me que em presenti. Soc el doctor David Q. Dawson, el millor amic i també el soci d'en Basil. Al nostre món, en Basil era tan cèlebre com ho era el senyor Sherlock Holmes al món dels humans. I això passava perquè en Basil va estudiar a l'ombra del mateix senyor Holmes i el visitava assíduament a les estances que tenia al número 221B de Baker Street. Jo l'acostumava a acompanyar. Pujàvem corrents a la sala que compartien en Sherlock i el doctor John de Watson. Ben amagats, escoltàvem atentament com el senyor Holmes li explicava al seu amic de quina manera havia resolt els últims casos. I d'aquesta manera, en Basil aprenia la part científica de la feina de detectiu del millor mestre de tots.